la Volta continua passejant els valors de l'esport pel nostre país. Tota l'emoció de la Volta Ciclista a Catalunya. Entre els diversos fons documentals històrics conservats a l'Arxiu Municipal del districte de Sants-Montjuïc hi ha el de la Unió Esportiva de Sants. Va ser aquesta entitat qui, a partir de 1923, va organitzar la Volta Ciclista a Catalunya i així ho continua fent més de 90 anys després. Ara una mostra documental instal·lada a la seu del districte, al carrer de la Creu Coberta, dona a conèixer alguns dels seus documents més emblemàtics, com ara els cartells, els programes de mà i les fotografies més antigues, d'abans i després de la Guerra Civil. La Unió Esportiva de Sants s'havia fundat el 26 d'abril de 1922 i amb ella la primera secció de ciclisme. Entre les entitats que s'havien fusionat per donar vida a la nova entitat, n'hi havia dues, precisament, dedicades al foment de l'esport de la bicicleta, el Club Ciclista Nuevo Velódromo i el Velo Club Sants. Les competicions en pista eren un dels seus principals atractius, com ara les 24 hores ciclistes. La secció de ciclisme de la Unió Esportiva ben aviat donaria mostres de la seva ambició. Ha passat a la història de l'esport a Catalunya per organitzar la Volta Ciclista. Creada l'any 1911, l'impacte de la Primera Guerra Mundial havia interromput la seva organització, represa efímerament el 1920. L'any 1923, l'entitat de Sants organitzava la seva primera volta. A partir de 1932, durant la Segona República, la cursa va esdevenir el primer Gran Premi Generalitat. Després de l'ocupació franquista de Barcelona, durant la postguerra, la Volta, com la resta del país, va esdevenir una manifestació propagandística del nou règim dictatorial. En l'edició de 1939, el navarrès Mariano Cañardo guanyava novament la cursa. Era la 7a vegada que ho feia i l'última. Durant els anys de la Segona Guerra Mundial no hi van participar ciclistes estrangers, com a conseqüència del conflicte bèl·lic. En els 50 una nova generació de figures va emergir, com ara Miquel Poblet, que prenia el relleu de Cañardo al palmarès de la Volta. Durant la celebració de les Noces d'Or de la Volta, l'any 1961, la competició ja havia recuperat la seva dimensió internacional, continuada en els nostres dies. L'any 1976 els participants circulaven per primera vegada per la Rambla, principal escenari del batec de la vida de Barcelona i Catalunya. Era un nou reflex de com la Volta ha estat des de sempre un mirall de la història contemporània del país. Amb motiu de l'exposició organitzada per l'Arxiu Municipal del districte de Sants-Montjuïc, diversos documents del seu fons han estat consolidats i restaurats per garantir la seva preservació en el futur. L'any 1932, Pere Avellà Masdeu pronunciava unes paraules que continuen plenament vigents més de 80 anys després. La magnífica i esplendorosa importància nacional i internacional que ha sabut guanyar la Volta a Catalunya es deu singularment al fet que tots els elements del nostre poble li han prestat tota hora el seu afecte, el seu esforç i la seva cooperació. Aquest èxit real de la Volta és, al nostre criteri, el més gran honor que pot tenir i el millor elogi que es pot fer d'aquesta admirable entitat que és la Unió Esportiva de Sants. Cal que posem l'adhesió del nostre poble, esportiu i profà, a la Volta a Catalunya, a la qual estima com una cosa pròpia, col·laborant-hi en diversos aspectes, econòmicament i moralment. Homes i dones, xics i grans, viuen la Volta i cadascú hi aporta el seu gra de sorra, el seu entusiasme. Una cosa que el nostre poble estima així no pot morir, sinó que, al contrari, aquest afecte i aquesta adhesió són la millor recompensa a què hom pot aspirar. I és, per tot això, que hom s'ha de sentir encoratjat a seguir endavant i àdhuc a superar-se. És així, doncs, com hom pot dir ben alt que la Volta a Catalunya és l'obra de tots.